La festa major de Sant Joan d'Espí coincideix amb la nit màgica de Sant Joan, una festa en la qual celebrem el solstici d'estiu, la nit més curta de l'any i l'avançada dels mesos més calorosos. I el 23 de juny és el dia de revetlles, de foc i de petards, d'alegria i de diversió. Un dia que a la ciutat vam començar amb un viatge motoritzat al passat, amb la trobada de vehicles clàssics, cotxes i motos que ja no veiem a les carreteres i que ens feien recordar altres temps. Bueno, ha subido un Chevrolet Camaro de 1969 con la versión Rally Sport, que son los faros cerrados y otras extras que tiene. Es un coche restaurado totalmente de origen, conseguido de desguace y bueno, con 4 años de trabajo de restauración. Els vehicles clàssics van ser els protagonistes durant tot el matí, ja que van realitzar diferents itineraris pels barris de Sant Joan d'Espí. Veure'ls passar va ser tot un espectacle. Se siente mucho gusto de, como diría yo, de poder disfrutarlo, de poder compartirlo con los amigos y de, no sé, de estrenar un coche prácticamente y además hecho por uno mismo, que tiene más valor, digámoslo así. Y muchos amigos han participado, muchas personas han puesto su granito de arena. Tiene su gracia. Espectacle també el que oferien Los Vivancos, un grup de ball de flamenc fusió que ha sorprès amb la seva posada en escena, combinant diferents estils que van des de la dansa al claqué, passant pel teatre i fins i tot el circ. Los Vivancos van oferir una masterclass a l'Auditori Miquel Martí i Pol, convidats per una escola de dansa de la ciutat. Aquí a Sant Joan d'Espí van exercir de professors de luxe. Nosotros en clase, yo voy a la escuela de danza de Aurelio Peláez, yo llevo bailando desde los 5 años y me te engaña. Me te engaña. Sí, no hay tanto, ojalá fuese cada día. Yo ya hice una masterclass hace un mes o así con ellos y son una pasada. O sea, siempre son aprendes cosas nuevas y todo lo que sea reciclaje y aprender más siempre está bien. Consiste un poquillo en enseñar un poco la disciplina de la danza, desde los pasos básicos hasta lo más difícil del flamenco. Nosotros que llevamos toda la vida pues viendo aquí a la gente con la ilusión que viene a aprender, pues la verdad que es un privilegio. Un dia més, els infants de la ciutat van tenir diferents alternatives per passar una bona estona. Destaquem l'espectacle Passeu, passeu a la plaça del Carme, on es van anar alternant històries i contes durant tota la tarda de revetlla. Els pares, mentrestant, podien prendre un mos en qualsevol dels establiments que enguany han participat a la 3a edició de la Ruta de la Tapa, que oferia per només 2 euros tapa i beguda en més d'una trentena de bars i restaurants a la ciutat. A més, aquest any hi havia la possibilitat de participar en un concurs per escollir la tapa més original i la més sabrosa. Pues mira, era una panceta con pimientos y la verdad que estaba bastante bueno. Porque me gusta mucho tapear, porque me gusta estar con los amigos, tomar una cerveza y bueno, de hecho ya lo hacemos cada día, pues cuando hacen esto más mejor aún. Llevamos 2 días de ruta por San Joan, pero el experto en la ruta es él, o sea que él lo explicará. Bueno, la verdad que cogí el plano y planificamos un poco la rutilla para empezar. Bueno, hemos estado en el Horus también, hemos estado en el ADN, hemos estado en el Camp Marqués. Y la verdad que muy bien, la verdad que el Gran Vía, que es este local, fantástica, la tapa de los callos estupenda. Y luego hemos probado también una especie de pizza que tenían, también fantástica, la verdad que muy bien. La tarda del 23 de juny van veure també arribar a la ciutat la Flama del Canigó.
Sant Joan d'Espí se suma així a aquesta tradició del foc que recorre pobles i ciutats durant la nit de Sant Joan. La veritat és que estem contents de veure que el poble s'involucra en tots els temes que hi ha i veure que la Flama del Canigó arriba per primera vegada aquí a Sant Joan d'Espí doncs és un motiu d'orgull per nosaltres i crec que per tota la gent que viu aquí a Sant Joan d'Espí. O sigui que contents de veure-ho aquí ara. Com que representa és una simbologia molt per mi important, té unes arrels que són profundes, són de fa molt temps, i és la primera vegada que venia a Sant Joan, doncs l'he volgut viure de primera mà. Ara ja m'agradaria que això ja s'imposés i quedés ja més que una tradició, com una costum de fer-la portar fins a Sant Joan i disfrutar-la tot el que és els veïns, els ciutadans de Sant Joan, podem disfrutar d'aquesta flama. La Flama del Canigó encén simbòlicament el foc de les fogueres d'aquesta nit tan especial. A Sant Joan d'Espí també hi vam tenir foguera, al Parc de la Font Santa, amb l'espectacle La nit del Ros. A mitjanit es va encendre el foc, com sempre, ple de bons desitjos. Però la nit de Sant Joan no seria el mateix sense les revetlles al carrer. A Sant Joan d'Espí vam tenir per triar. A tots els barris hi va haver orquestra i ballaruga. Bueno, somos todos amigos, medio familia, amigos, y hemos traído un poco de todo. Como lo verás, hay carne rebozada, embutido, empanadas, patatas, pan, Coca-Cola, bebida, de todo. Y la coca guardada para luego, para comérnosla luego. Hombre, porque es chulo estar entre amigos, ¿no? O sea, es para pasárnoslo guay, pasar una noche buena, ya que dicen que es la noche más corta del año, disfrutarla un poquito. I tots junts amb els amics, els nens estan aquí al seu aire tirant petards i nosaltres menjant i passant-nos-ho bé. I després amb l'orquestra a veure si toquen, perquè sembla està molt apagat encara. Ballem una mica tots junts i ens ho passem la diada. Nagasakis, chinos, Terminators, de todo. Como somos pequeños, pues que los pongamos primero en el suelo y los encendamos. Me gusta mucho porque me gusta ver la explosión y todo eso. A mí también, y porque por las luces y cosas. Ya lo hacemos desde hace muchos años. Por lo menos yo llevo desde que empezaron a hacerlo, más de 15 o 16 años viniendo a la plaza. Estás al aire libre, que puedes hacer ruido, que no molestas a los vecinos, que estás con la gente que conoces del pueblo y que se está muy bien. Perquè fa molts anys que la passem ja, som una colla d'amics de quan els nens anaven a la guarderia, que hem anat pujant junts i cada any la passem aquí, a la Rebella. Hombre, es muy entrañable estar aquí, los niños están libres, hay seguridad, los petarditos está todo muy controlado, el equipo de música fantástico como cada año, o sea que muy bien.
doncs els veïns, estem a gust, a més una rebella sense música, amics, companyia, passar-s'ho bé. Llavors espero que la nit acompanyi. Després de ballar fins la matinada, dilluns 24 de juny, dia de Sant Joan, la ciutat continua la festa. I vam tenir activitats tan clàssiques com les habaneres i el rom cremat de la plaça del Mercat, amb l'actuació del grup Els Pirates. I mentre li canta una habanera amb la guitarra, ella mou el cul balanceja els pitxis que una rialla, i queden coquetes que l'olguer de molt nord d'ella. A la plaça de l'Ermita, els castells van ser els protagonistes a la segona trobada castellera, que va comptar amb la participació dels castellers d'Esplugues, de Cornellà i del barri de Sagrada Família de Barcelona. I molt especialment l'ajut de molts veïns i veïnes que van ajudar a fer pinya. Doncs vam assajar aquí a Can Negre, on vam poder assajar el 3 per sota, que és un dels objectius que preparem per aquesta temporada, també el 4 de 8, és un altre dels objectius que volem repetir com vam fer l'any passat, i avui portem aquí Sant Joan el 4 amb l'agulla, el 5 de 7 i el 4 de 7. L'escenari del Parc de la Font Santa va acollir l'espectacle Rebombori de circ, amb un clàssic del món del clown, en Pep Callau, acompanyat del professor Caroli i tallers per als més petits. En caure la nit, la festa arriba al final amb un espectacular castell de focs artificials al Parc de la Font Santa. El cel es va omplir de colors i d'espurnes per acomiadar 4 dies d'activitats pensades per gaudir-les amb la família i els amics.